Bueno, estem a Lleida, aquí vigilant una bicicleta i cap allà que ens anirem. A veure, família. Lleida Pirineus, ens posem en marxa. Digueu alguna cosa, digueu alguna cosa. 10:45. Que no tinc gana ja, Que avorrits que són. Camí cap a Àger. Vale. Bueno, doncs res, sortim de Lleida, direcció Àger. Mira, ja estic gravant. Bueno, hem deixat terres de Lleida i m'he trobat aquí amb tres companys Hombre, què tal? de bicicleta. Què tal, Jordi? Sí, aquí anar tirant. Medi, què tal? Bon dia, bona hora. Ei, aquest senyor qui és? Qui és vostè? Bueno, jo és que vaig a Àger. Va, pues jo també. Hòstia, no em fotis. Sí, sí. Què li sembla una botifarradeta per la tarda? Hòstia, una barbacoa. Ai. Bueno, portem uns 15 quilòmetres, camí d'Àger. Port de Àger, 912. ¿Y quién tenemos aquí? ¡Ale, ale! Jordi, para la posteridad, a punto de cumplir 70 tacos este tío y se come un puertaco aquí de 912 metros. Yo quiero ser como tú cuando sea grande, Jordi. Bueno, Port d'Àger, 912 metres. Aquí tindrem un paisatge fantàstic de les muntanyes que envolten Àger. Bueno, arribant a Àger, portem uns 53 o 54 quilòmetres. Bueno, càmping la Vall d'Àger, acabem d'arribar ara mateix. Bueno, allà tenim a l'Ameli i a l'Albert, hem anat a comprar, ara entrem al càmping, és allò d'allà, i aquí tenim el Montsec. Demà la idea doncs, és pujar allà dalt i després anar, baixar i després donar tota la volta i en principi doncs, tornar per aquí. Bueno, doncs aquí tenim el nostre muntatge, les 4 tendes i les bicis. Bueno, després d'aquesta comanda que li han fet a aquesta senyora, que és tot el que es veu, aquesta taula, Lo del asiento, Albert. la senyora ha tingut l'amabilitat de regalar-nos aquesta botifarra negra, aquests xoricets, i després ens ha donat sal i pebre. Tot això a compte de la casa. Bueno, aquí tenim el mestre cuiner, preparant el sopar. Sort que dormiré sola aquesta nit. Santi, repetim, Repetim. Repetim. L'any passat eren 2, aquest any ja són 4, tu. Ostres, doncs mira, l'any que ve 6, tu. Aquí inclús tenim patata, tenim verdura, tenim carn. Sí, Mira. No. Qüestió de temps. No, molt bé, molt bé. I aquí el jefe cuiner fent-lo bé. Bueno, ara el que toca és brindar, Brindar per allò, Espera. Ara sí, ara aquí. Aquí. Ahí. Que es vegi bé. No, ahí. Bueno, bon profit, Salut, companys. Companys, amigues, salut. Bon profit. Bon profit, Jordi, un plaer. Bueno, un plaer, Bueno, s'han sortit bastant bé con la barbacoa. N'hi ha algun visitant per aquí, de 4 potes. Sí, tenim uns quants gatets, oi? Sí, sí. Ei, hola. Hola, què tal? Bon apetit, gràcies. Però bueno, com hem fet exercici avui, jo crec que no l'hem guanyat. O sigui que... A veure, avui hem fet 900 metres o por ahí, no? Sí. Déu-n'hi-do. Molt bé, o sigui... Déu-n'hi-do. Bueno, aquí tenim la carn i aquí tenim, botifarres, xistorra, botifarra negra, verdures, patates... verdureta... Sí, a veure, una miqueta de vi per allò que diu, no, pa torrar... A veure, la castanyada particular nostra, Ja ho veuràs. Comencem, Trobarem a faltar el teu somriure. Dius que ens deixes tan vas lluny d'aquí, però el record de la vall on vas viure no esborra la pols del camí. El teu front doblat
seguiu. Vestita marada rosada, vermell com el riu de la vall. Ara. Ribes a dalt la carena, mira el riu i la vall que has deixat. I aquest cor que ara guarda la pena, t'amaga del teu comiat. Bueno, primer esmorzar, abans de la batalla. Quin fred. Quina nit, noi. Fa fred o què? Fa fred? Sí, Meli, sí, fa fred. Estic plena. Astronòmic, la Vall d'Àger i aquí els companys. Bueno, A veure, Sí, però estem aquí tots. estem a dalt de tot d'on, Albert, que tu saps? Coll d'Ares. Coll d'Ares. Coll d'Ares, a la serra del Montsec. que és vídeo. Sí, sí, Hi ha molta niebla. hi ha molta boira, sí, la veritat, Sí. però bueno, s'està bé, Això s'està ho bé. veig. ve un carallo. No se ve un carallo! Però bueno. Bueno, hem pujat ja a dalt, dalt de tot, i ara ja estem a Sant Esteve de la Sarga, ja, direm-ne, direcció Àger, ja, però per l'altra banda. Hem pujat dalt de tot el Montsec, allà on es llencen amb parapent, i ara ens toca continuar. És una passada, A veure, aquests camps. Bueno, nosaltres anem allà darrere tenim el càmping, per tant passarem per allà, per baix, i donarem la volta i anirem cap allà. Bueno, aquest és un poble Guàrdia de Noguera. Vinga, direcció. Ens queden uns 27 quilòmetres per arribar a Àger. Bueno, estem al pantà aquest, no me'n recordo com se diu, acabem de dinar ara. Falten 17 quilòmetres per Àger, bueno, ens trobem a aquest espectacle. Allà darrere, aquelles coves, allò és una altra carretera que hi ha. Molt bé, Després de dinar, que ens han servit molt bé aquí al bar, agafem la carretera que ens torna cap a Àger, on hem de dormir aquesta nit. I bueno, estem atravessant aquest pantà i una antiga carretera que passa per allà i bueno, havien fet el túnel però amb finestres per donar-li llum a la carretera. Bueno, Àger, 70 quilòmetres, 6 hores i mitja, per fer tota la volta. Una miqueta dur, aquest final sobretot, perquè són 5 o 6 quilòmetres de pujada forta, però ja estem entrant a Àger. Bueno, 6 hores i mitja, Bueno, bon dia, diumenge, sortim del càmping i ens anem cap a Lleida. Bueno, ara estem passant pel costat d'un poble que es diu Agulló. Estem com donant la volta per evitar pujar al port aquest. Molt bona, molt bona. Bonica, Paisatge preciós. Ja ho tenim. Bueno. Vaya máquinas, vaya máquinas. Mira, mital. Vinga, una altra màquina. Vinga amunt, vinga, ja estem. Ole. Molt bé. Estem veïns allà, Bueno, la vista espectacular, A la dreta en 2 kilómetros. I aquí? No, aquí a la dreta recta. Epa. Ei. Hola. Eo. Bueno, estem entrant a Lleida. Vinga, bueno, estem a l'estació de tren, Vinga. 60 quilòmetres, 5 hores per arribar a Lleida. Bueno, pues 60 quilòmetres,
5 hores, Lleida. Bueno, Sí. vinga, hem arribat ja, Nois, visca Vinga, molt bona la tornada,